Mollet ha donat el tret de sortida a la programació de tallers i seminaris per a aquest nou curs. D'entre les novetats que podem trobar, destaca un seminari centrat en un estil de música concret. Es tracta del heavy metal. El curs està conduït pel periodista musical i escriptor Ivan Alluer. Hi ha bandes que van apostar per una estètica on el cuir i el metall eren molt presents, mentre que l'estètica dels 80, més relacionada amb el glam i el color, va servir a bandes més suaus com Bon Jovi per arribar a les masses. Tota aquesta evolució repassarà el seminari que engega el periodista Ivan Alluer al Centre Cívic de Camp Antiquet. Sí, clar, imagina't, el heavy metal és una cultura que ja té 50 anys, o sigui, més de 50 anys. Per tant, imagina't si hi ha material aquí per tirar, hi ha anècdotes, hi ha una pila de bandes per indagar, no? Perquè ara està molt de moda l'enciclopèdia Salvat, aquesta que ha sortit, però clar, l'enciclopèdia aquesta només passa per dalt, diguem. Nosaltres volem profunditzar una mica més i que la gent no conegui el de sempre. El seminari també destacarà la influència d'aquests grups internacionals a Catalunya i Espanya. Fins i tot, a Lluer es planteja comptar amb el testimoni de músics que han viscut el heavy metal des de dins. Pues els 90, els grups espanyols, per exemple, els grups que van influir des d'Alemanya amb tota aquesta corrent de power metal, no? I també una cosa que intentaré, si pogués ser, invitar algú a convidar algun músic, per exemple, que va d'aquella època o algun músic actual i que doni també una mica el seu punt de vista, la seva experiència, i crec que això també pot aportar bastant. El seminari sobre el heavy metal és un dels cursos que s'enceta aquesta setmana als diferents centres cívics de Mollet. En aquest cas, es durà a terme a Camp Antiquet i s'allargarà fins al juny.